L'Ajuntament de Martorell es vol consolidar la proposta Caminades Saludables per a la gent gran del municipi. L'objectiu és que es facin un cop al mes. Avui, precisament, s'ha fet la primera sortida. Bona nit, Pau. Com ha anat aquesta primera caminada? Bona nit, Alba. Doncs la gent gran de Martorelles tenia moltes ganes de reprendre aquesta activitat que ja s'havia fet anteriorment. La primera sessió ha permès als participants gaudir de valent d'una activitat que té diferents objectius, com per exemple potenciar l'activitat física i fomentar la relació entre les persones majors de 60 anys del poble. A més, aquesta activitat també vol ser una manera de descobrir nous espais per on ells mateixos puguin sortir a caminar. L'Aurora Queija participa per primera vegada al cicle de Caminades Saludables de Martorelles. Ho fa preparada amb els elements imprescindibles per l'activitat. Considera que és important fer exercici físic i, si es fa en companyia, millor. Sí que anem a la caminada de vegades i, bueno, anem sols i avui anirem acompanyats. I, bueno, a veure, suposo que anirà bé i que és el que hem de fer ara. L'exercici, no està a casa sempre asseguts. A mi m'encanta. Mira que no soy de caminar, ¿eh? Pero esto me encanta. Porque no es lo mismo que te vayas sola o te vayas con alguna amiga. Y así más familiares, te haces más familiar. Y en fin, me encanta. Tengo temporadas de presión y esto me va maravillosamente. La regidoria de gent gran de Martorelles impulsa aquest cicle que es farà un cop al mes. Una proposta que combina diferents àmbits com la salut, l'activitat física i el patrimoni. Les caminades saludables de gent gran es reprenen perquè són una activitat, una proposta que va sorgir en el Consell de Gent Gran. Era una proposta amb molta demanda i ara les hem calendaritzat ja durant tot l'any, el tercer dimecres de cada mes, si tot va bé. I l'objectiu, doncs, és que, a part de fer esport, de fer vida saludable, doncs, també és que socialitzin i que facin vida de poble i vida en comú. Una desena de persones han participat en aquesta caminada d'una hora i els itineraris seran diferents en cada jornada, però tots seran dins el terme de Martorelles. No ens hem marcat un quilometratge, perquè al final és un poble amb molta pujada i molta baixada i depèn de la ruta que escollim, doncs dependrà molt del timing. El que tenim clar és que és la ruta d'una hora. O sigui que comencem aquí a quedar a Can Sunyer, davant del safareig, farem aproximadament uns 50 minuts de caminada i acabarem amb un petit treball d'estirament, relaxació, un altre cop al parc de Can Sunyer. La pròxima caminada serà el tercer dimecres del mes vinent i el punt de trobada és al parc de Can Sunyer, davant de l'equipament El Safareig. La proposta va adreçada a persones majors de 60 anys de Martorelles.